con Conexerem, el Ale Faller, Fallera o Fallere exemplar. ¡Arriba la gran final! Este diumenge en ¡Ay sí! ¡Quina emoció! He querido a Tiago Martín Dumentario para que me faça el traje de gala. ¿Gala? ¿Para qué? Ni que fueras la fallera amateur. Casi, o sea, es que estoy emocionadísima. Dona, ¿eso vol dir que t'has enterat? No estás tan fava como yo pensaba. ¿Enterarse de qué? Yo no sé res. Tú no sabes res, de siempre. Yo sé de la Rosalía, tra tra, y de falles, de eso sé de lo más. Doncs dona, últimamente, ni de eso. Ay, quina tensión. Respireu. ¿Y tú qué t'has fumat, figa mollo? ¿Qué me ha dicho, figa? ¿Qué? Figa mollo, en totes les lletres. Jennifer, he cridat yo. ¿Has llegit els diaris? Está en Instagram. Noche. ¿Diaris? Yo he llegit la Vogue, la Telva y per descomptat la meua Biblia sagrada. Pepito. Y Blay, ¿estás ahí? Este chito lo que te da alt o te dan figat. Maldátil. ¿Qué? Blay. ¿Qué? ¿Qué? Ve, ya estén todos. ¿Es pot saber qué pasa? Som els, las, les finalistes del primer concurso del Faller, Fallera o Fallere exemplar. ¿Qué dius? ¿De veres? Con si menjares peres y les cagares sanceres. ¡Ay, Mari, qué ordinaria! ¡Qué fort! ¡Es fortísim! Em caig de cul ara mateix. Donat el nivell de la conversa, me'n vaig, que arribe tard a la prova. Arrea, que parecerá la Pedroche en cap d'any. Nyas, coca, con la delica de Gandía que volía cagar y no podía. Sí, sí, el que vulgueu, pero televisarán a punt. A punt, a mi em fa bluf bluf. I Blay, digues algo, home, que eres finalista. Que bé. Ay, está entusiasmat. Bo, vos deixe que pego més voltes con Dolçainer. Hola y molt bona nit. Benvinguts a Arribat l'hora. Es el moment de la gran final del primer concurs de El Ale Faller, Fallera o Fallere exemplars. A continuació passarem a presentar els nostres finalistes. Valentina, Jennifer, Pepita i Blay! Heu deixat enrere a més de 400 aspirants. Com vos sentiu? Emocionadíssima! De puta mare! Mel de Romer. Bé? Aquesta nit disputarem la prova final i coneixerem qui s'alça amb el guardó més desitjat del món faller. Però abans anem a fer un viatge a través de les proves que han superat per arribar fins ací. Indumentària, pirotècnia, música, monument. Però encara ens queda l'última prova, l'actualitat fallera. Jo pregunte i vosaltres responeu. Cada pregunta errada resta punts. Si no la sabeu, podeu redirigir-la a un altre company. Agarra el Siri, que la professora és llarga. Valentina, quin és l'actual nombre de membres de la FDF? Eren 14 més 2 més 1, impossible! Passe rebota la senyora Pepita! Si mereixem més que un allioli. Infinit. Resposta incorrecta. Jennifer, continuem amb tu. En quin estat es troba el préstec del Museu Faller? Ara, no sé. Què paga les falles, no? Passe rebota la Valentina. Préstec? Jo d'això no entenc. Però els edificis com a trossos. Resposta incorrecta. Pepita, qui gestiona en l'actualitat el bar del Museu Faller? Com no siguen Pau i Alberto? La gent és molt de bars. Té raó la fava, li passa el rebot. El bar és maleït, les falles. Resposta incorrecta. Està tancat. A veure qui s'atreveix a llogar-lo. Blay, quants actes hi ha convocats actualment per part de la FDF? Vinga, me la jugué. 40. Resposta correcta! Com ho has endevinat? Perquè és la meva edat. I el guanyador és... Blay! Pot ser el rival més dèbil? Això ens demostra que no podem menysprear ningú i que no existeix rival fàcil. El respecte i la consideració són dos pilars que des del dia d'avui brillen més que mai en el món de les falles. Bona nit i bona sort.